El Saló de Cent ha rebut alguns dels més de 600 científics que participaran del 17 al 21 de novembre a la segona conferència internacional sobre recerca oceànica. Aquest és el principal esdeveniment mundial sobre el sector en el qual es detallarà el full de ruta de la propera dècada en ciència i tecnologia marina. Que el mar, que ocupa más del 71% de nuestro planeta, se ha convertido en la clave para entender nuestro mundo y también es la clave para salvarlo y mejorarlo. Es por este motivo que la celebración de la segunda conferencia internacional sobre investigación oceánica, la reunión oceanográfica más importante de la década, es un paso fundamental en el camino para el conocimiento de los océanos. El Centre de Convencions Internacional de Barcelona serà la seu on els científics plantejaran solucions per als principals problemes que afecten l'oceà, com l'augment del nivell del mar, l'acidificació o l'escalfament de l'aigua, entre d'altres. A través de la conferència també es vol incloure l'oceà a l'agenda política internacional. Aquesta setmana Barcelona és la ciutat on està per qualsevol persona interessada en recerca oceanogràfica i les seves implicacions polítiques. Aquesta setmana els millors científics es troben amb els responsables polítics i la societat civil per ensenyar-los que la ciència pot i ha d'apuntalar més polítiques eficients i millorar el coneixement públic envers un oceà més saludable, més productiu i més resistent. En el marc de la projecció científica i educativa de la Barcelona World Race, que sortirà el 31 de desembre des de la ciutat, el Valer One Planet One Ocean Farmathon, tripulat per Aleix Gelabert i Didac Costa, recollirà dades durant la regata per ajudar a diversos projectes científics.